Ben, ja expliqué quins eren els motius de la meva marxa de la política, de govern, de la màxima institució aranesa. Simplement recalcar que hi motiu personal e professional, tota era energia dedicada a causes ara mateix que consideri realment importants, que en meu treball com a abogat era família i també avui que era part de temps dedicat a jo, que he de besuny en aquest moment. Tots els companys, els consellers de govern, els consellers de l'oposició han entès i per tant les estic força agraït d'haver entès aquesta decisió. No hi ha decisió fàcil, com ja dic, hi ha aquests moments en la meva vida de decisions molt importants. La primera sigui deixar Barcelona Tavie al govern de la Val d'Aran, la segona i deixar. No hi bric fàcil, per tant hi ha una decisió molt meditada i molt pensada. No ha estat fruit de cap expulsió, com he explicat, ni de cap decisió prematura. En fi, els companys, com heu vist, que han acceptat, han agraït la meva aportació a la Val d'Aran i per tant són paraules d'agraïment. També en aquests anys endarrere que han estat força complicats i que pensi que ho hem gestionat força exitosi. Per tant, en fi, en qui aleu, jo me'n vaig a dedicar més a ells de professió privada, més continuaré a Val d'Aran i per tant me meti a disposició de tot, tant de govern com a dels companys de tota la Val d'Aran més de alta perspectiva. Per tant, agrair en meu temps assiu, me senti força afortunat, pensi que he format part de Consell General d'Aran com a màxima institució aranesa i una causa que poques persones poden haver disfrutat en la vida i que jo he estat un gran afortunat en aquest sens. Les paraules dels consellers, dels companys de plen de Consell General han estat molt alentadores. Té una recompensa força important, perquè vivim ara mateix com està configurada la política, les estructures de gestió és força complicat, perquè el més lògic que hi viu en un huracan. Per tant, no hi ha massa moments de seguir poder valorar com han anat les teves aportacions com a càrrega, com a polític en la societat, en el territori. Quan hi ha gent que normalment treballa de mèrit a resoldre problemes constantment i veus que valoren positivament la teva feina, és molt satisfactori. Jo m'emporti a Cro, m'emporti les causes bones que hem pogut deixar a Val d'Aran i un sabor de boca molt bon. També d'en Busati, que m'heu soñat molt aquests anys i també en aquest aspecte. Bé, podem abordar la situació en dues vessants. Jo a nivell d'equip de govern, per tant, com a partit, era persona que durant 7 anys i mig s'estava preparant per assolir el repte en aquestes eleccions d'encapçalar la llista de Convergència Aranesa a Val d'Aran com a síndic, però nosaltres hem un partit que, per davant de tot, aguem respecte a les persones i a les seves decisions. Entenem perfectament que aquesta decisió de vicesíndic de company Luis Carlos Medina ha estat força meditada, per tant la respectam absolutament, per decisions de qualsevol altra circumstància. A nivell de Consell General d'Aran, evidentment, se genera un parèntesis d'una dedicació d'una persona pas important, molt preparada, també tarannà d'entendre les causes i la gestió i la relació humana interessant, força interessant, i que soc convençut que aquest esperit que ha interioritzat en aquests 7 anys i mig, ella que precisament li ha marcat aquest parèntesis tècnic, no sabem el que durarà, però soc absolutament convençut a nivell personal que en un futur Luis Carlos Medina tornarà a la vida política activa de gestió del país i que el país recuperarà una persona absolutament conscient de que ell és present de la Val d'Aran, el futur i per què val la pena lluitar. Efectivament, perquè no havíem viscut jamais un plenc d'una circumstància com aquesta, que era dimissió a poc i més i dues eleccions de càrrec tan important d'aquesta casa com ell és vicesíndic. Per tant, en fi, com que el que ha alegat són rasos estrictament personals, nosaltres no podem hi ha altra causa que arreglar-li els anys que hi ha dedicat a aquesta casa, el seu treball,
sobretot ets un talent, perquè ha estat una persona de qui heu pogut parlar, de que heu pogut pactar, heu pogut discutir quan ha convengut, tostem la gentes no només de la cortesia, d'una forma de política que jo cregui que era que cau avui en aquesta casa, sobretot en un país petit com el nostre. Per tant, el nostre agraïment demorar que en la seva vida professional hagi tots els èxits possibles.